La setmana passada, n'Eulària Torres Marí, de Can Miquel de Sarrota, ha celebrat el seu centenari envoltada de familiars i amics en el restaurant Can Pere de Cala Llenya, en una emotiva trobada marcada per l'afecte i l'admiració cap a la protagonista. A més de la seva germana Maria, de 96 anys, l'han volgut acompanyar en una data tan assenyalada els seus nebots, nebodes netes i diverses amigues de tota la vida. N'Eulària mateix s'ha mostrat sorpresa d'haver arribat en aquesta edat, però admet que s'ha cuidat molt. Bé, perquè m'he cuidat molt i no sé per què he arribat. Perquè no pensava arribar-hi, però he arribat. No ho sé si ni en contaré molt més, però és que Déu vulgui. En el seu dia a dia, n'Eulària té tanta salut que encara pot cuidar el seu jardí i les gallines. Em cuido les plantes i cap per jardí i fas això. Sí, mateix, bon cuidar del jardí. Sí. Que teniu animals, també? També tinc gallines. Gallines. I bon cuidar de les gallines? També me'n cuido les gallines. L'alcaldessa de Santa Eulària, Ana Carmen Ferrer, va assistir a la festa per felicitar personalment l'homenatjada. Durant l'acte li va lliurar un gran ram de flors, una placa commemorativa i unes arracades d'or en reconeixement a tota una vida. Amb 100 anys acabats de fer, n'Eulària continua vivint tota sola a casa seva de sempre, encara que sí que passa ses nits acompanyada. Tot i això, qui fa sopar i esmorzar sempre és ella. Es vesteix tota sola, cuina, sembra, cuida jardí i sort, sempre dina amb un gotet de vi i no ha estat mai malalta. Naltros ja afirmaríem.